Sí, i companyia, parlant de l'actualitat no només del València, sinó també del Llevant, no va poder ser, i tampoc del Villarreal. Però del València Club de Futbol el nostre convidat en sap a muntó, sobretot de la història dels primers i poc reivindicats 50 anys del València, i molt pront té una conversa molt xula en els aficionats i els amants de la història del nostre club per a traslladar-vos sentiment de pioners. I tant que sí, bueno, té converses amb tots els aficionats totes les setmanes i pràcticament per tota la geografia de la Comunitat Valenciana. El tenim així, Salva Raga, benvingut. Què tal, Salva? Gràcies. Bueno, i esta setmana on toca, per a tindre-ho apuntat? No parem, jo crec que quan s'encarnem després de tota vida en A3R anirà cansat ja de primeres. Tu seràs una rata penada en l'altra vida, segur. Fa 2 setmanes estàguerem Denia Xàbia, la setmana passada Catarroja Picanya, i este divendres estarem en el Col·legi de Metges de València, o sigui que ningú pot queixar-se de que no anem acostant i apropant aquests círculs concèntrics de valencianisme, però què tinc que dir-vos? Ser del València és molt gran, però és moltíssim més gran fer d'este sentiment una ferramenta per a que altres visquen millor, i des de luego, si a més això ho adornes en un discurs en el que fas un homenatge a Pascual Gascó, José Marco, Vilanova, Rino, Epi, Amadeo, Lele, Bertolí, etc., pues entonces ja te converteixes en el ser més feliç del món. Podeu trobar tota aquesta informació d'aquests 50 primers anys de la història del València en un llibre realment imprescindible que ha fet l'editorial Vinatea, que capitaneja el nostre estimat Salva Raga. Bueno, però avui anem a endinsar-nos en un lloc que alberga un dels objectes més visitats, també venerats, i valdria dir inclús que misteriosos de la ciutat, a la catedral de València i en concret a la capella que acull el Sant Calze. Un dels grans misteris de la història és focus de discussió, de debat, sobretot sobre quin dels molts calzes que hi ha al món és l'autèntic. Sobre la relíquia més important de la cristiandat hi ha moltes fal·làcies i algunes certeses, i d'elles parlem amb Salva Raga, perquè convindrem tots que creient o no creient, el ben cert és que el Sant Calze és una relíquia d'enorme importància històrica, Salva, i sobretot de molta polèmica. Efectivament, algo havem fet mal els valencians. En Turín, quan se parla de la síndone o Sàbana Santa, el sagrat llençol, no n'hi ha ningú que parle de la síndone sense adjudicar-la immediatament a aquell lloc on es troba l'objecte. Síndone, Sàbana Santa de Turín. En València això no passa. No parlem del Sant Calze de València perquè també és de veres que la cinematografia, les llegendes, la ciència-ficció de la literatura acaben col·locant este objecte en Caballeros de la Tabla Redonda, Indiana Jones que va perseguint no sé què en no sé quin lloc, i al final ha sigut un objecte tremendament tacat per esta imaginació que acabava fent pel·lícules, que acabava fent literatura. Però què és el que sabem respecte a la història del Sant Calze? Quan se produeix la crucifixió de Jesucrist, la desbandada dels seus seguidors pensant que van a ser martiritzats igual que el seu líder, acaba fent que molts dels objectes litúrgics que acaben formant part d'eixes fites de la història de Crist en els seus seguidors acaben en desbandada per un fum de llocs del món. I en concret, el Sant Calze acaba en Roma. Estem a finals del segle III i una de les últimes persecucions d'emperadors romans, com va ser la de Valeriano, té com a objecte Sant Sixto II i el seu diaca, que és Sant Llorenç d'Osca. Ells tenen el Sant Calze protegit en Roma com a nova capital de la cristiandat, i Llorenç pensa que este objecte estarà infinitament més segur, i no se va equivocar, donant-li'l a un soldat romà que era cristià, Quidrat Precelio, per a dur-ho a la seva família d'Osca i que allí el tingueren cuidat. Passen els anys, passen les dècades, passen els segles, tenim coneixement de la traçabilitat d'aquest objecte i de com va passant per ermites, per grutes de muntanya, passa per la catedral de Jaca, Sant Pedro de Ciresa, Sant Adrián de Sarasabé, Sant Juan de la Peña, fins a que el rei Alfons el Magnànim, després del compromís de Casp, agarra ixa i altres relíquies per al seu patrimoni personal. Ell el col·loca en el Palau de l'Aljaferia de València, però molt poquet després se'n ve a València al Palau del Reial. I ahí es comença el principi d'una història que tots els valencians
tindríem que conèixer, perquè si no, això que se diu en el meu poble Catarroja d'eres un trompellot, que no sé si en altres llocs està molt de moda també dir-ho, pues entonces se ho guanyaríem en contundència. Està suficientment avalada, documentada, tota aquesta peripècia que ens has fet de manera, en fi, molt sucinta, molt somera, perquè són 2000 anys de bacs i rodolons també de la Santa Copa per ahir, fins que arriba a Osca. És raonable, està en el temps ben enquadrat, la Copa de València, el Sant Calce de València, realment és el que va alçar Jesucrist en l'últim sopar? Dice una dada contundent així. En l'any 2008 se produeix un congrés internacional sobre la Sagrada Relíquia. I venen científics i altres personatges als que no qualificaria aixina, però tremendament poc sospitosos de voler-li donar patente de corso a aquest element si és que tenen algun mínim dubte de què poguera tindre-ho. Com bé ha dit Sílvia, este no és l'únic calce que se disputa en tot el món l'haver estat en la mà d'aquell personatge en l'any 33 fent el major dels misteris del cristianisme, que és convertir un tros de pa en el cos de Crist i convertir vi en la sang de Crist. Però, en este congrés del 2018, tots els candidats, Sacro Catino de Gènova, no el Cali de Doña Urraca, perquè aquesta és una filfa que va vindre després inclús d'eixe, però també algun calce de Constantinople, se posa en blanc sobre negre quines són les possibilitats virtuals de que un element d'estos poguera estar en el segle I en la taula d'un home ric de la Judea de l'època, que és bàsicament l'únic que sabem d'aquest element. Criteris arqueològics, criteris materials, criteris de carbono 14, criteris morfològics del propi element, descarten a tots els altres competidors, i així com l'Església durant moltíssims segles ha sigut ventatgista per a dotar de verosimilitud a determinades relíquies que no se sostenien, en esta són tremendament prudents per a dir un objecte d'aquestes característiques és perfectament plausible que poguera estar en un event d'aquestes característiques en el segle I de la nostra era. Així que per descart podem dir que este és l'únic sobre el qual podem raonar. Un calce que està en la capella gòtica de la Catedral de València. Parles d'aquesta capella, Salva, com és? Mira, abans de res, a mi m'agradaria, fijant-se en esta imatge, també posar llum sobre un comentari que és recurrent i dir com va estar un elemento con esa forma en la última cena en el primer siglo de nuestra era en la casa de José de Arimatea, en este cas. Lo que tenim que dir és que l'element que va estar presumptament en mans del nostre Senyor va ser precisament ixa part superior, ixa part còncava que està feta de cornalina, àgata o ònice, que medeix 12 centímetres d'ample i 8 centímetres d'alt i que en el pas del temps ha sigut glorificada en altres elements que li han donat la prestància i la imatge que tenim avui en dia. En concret, veiem que n'hi ha un element d'orfebreria central que està fet d'or i una part inferior al qual dones nobles de la ciutat de València lluitaven per poder tindre alguna de les seues pedretes xolles precisament en aquesta part inferior. Així que este és un element que està format de 3 parts, però que a soles l'element superior és aquell en què tenim que fijar-se com a element històric. Anem a la ubicació. Està en aquesta capella gòtica del Sant Calce. Salva, què té de particular aquesta capella? Com la podem visitar? Moltíssimes coses. Se tindrien que tirar així 5 hores per parlar a soles d'aquesta capelleta, però el que podem dir és que aquest magnífic retaule, que durant molt de temps se va adjudicar a Poggibonsi, però és de Giuliano d'Onofre, segons els últims estudis, durant molt de temps va estar seguint la porta del cor que tingué la catedral en la nau central.
És dir, avui que veiem la nau central de la catedral pues, invadida de asientos, en un moment determinat, com podem pensar en la Cartuja de Miraflores, altres grans catedrals gòtiques que té Espanya, pues, estava tancada per a que els canonges cantaren allí, era el gran cor. Quan se produeix la substitució d'aquest retaule gòtic per un neoclàssic, aquest retaule gòtic se posa en la part trasera de lo que entonces era l'aula capitular. No tenim que oblidar que la catedral de València és una metamorfosis que va ampliant-se i que tant la Torre del Micalet com l'aula capitular en un principi estaven fora de la catedral i que quan se fa la Porta dels Ferros de Conrad Rudolf és precisament per allargar els peus de la creu de la catedral i entroncar en una banda en l'aula capitular o cementeri dels canonges i en l'altra en el Micalet perquè eren dos edificis exempts que res tenien que veure en la pròpia catedral i avui és un únicum, és un únicum. Doncs bé, ahir vam este retaule, quan se va canviar per el retaule neoclàssic, a soles aparegueren ahir este retaule, però sense les escenes que n'hi ha. Però si fem ahir una miraeta a lo que podem veure en este retaule, vem en l'àtic que tenim tres figures, la Mare de Déu en el xiquet, en el Xexuset, després Santa Isabel de Portugal a un costat i després Sant Lluís Obispo, i el que tenim dins del cos del retaule, com se pot veure, són 6 imatges en 6 rectànguls en la part superior i 6 rectànguls en la part inferior, que, a més, estan flanquejats per 16 personatges. Com he vengut així en els devers fets, vos vaig a recitar com si segueren els Reyes Godos estos 16 personatges: Santiago Mayor, Santiago el Menor, Simón, Pedro, Pablo, Judas, Juan, Bartolomé, Andrés, Tomás, Felipe, Mateo, San Vicente Mártir, San Lorenzo Mártir, San Sixto II i San Valero. No cal que facis sudokus, És la memòria ben exercitada, Ahí estan els 16. I el que és tremendament singular en esta capella és que les 6 escenes superiors són escenes de l'Antic Testament que són una premonició de lo que passaran en les del Nou Testament. En les de dalt, per exemple, tenim a Jonàs dins de la ballena, que passa allí 3 dies, i que quan aconsegueix eixir, en la part inferior, és l'eixida de Crist en el sepulcre. Per exemple, tenim a Salomón, que corona a sa mare Betsabé com a reina, i en la coronació i ascensió als cels, Crist corona a sa mare, la Mare de Déu, en correspondència a esta imatge. Per exemple, Sansón se carrega les portes de Gaza quan en l'Antic Testament, quan va a conquerir-la, i Jesucrist quan baixa a les portes de l'infern d'una pata les trenca. És dir, n'hi ha una concordància, una correspondència entre les escenes superiors i les escenes inferiors. I bueno, este retaule, a banda de que des de principis de la segona dècada del segle XX pues allotja la figura del Sant Calce, és un part temàtic en si mateixa. Sols si veiem les claus de bòveda que n'hi ha en aquestes bòvedes impossibles, el vítor que n'hi ha en un costat, el púlpit de Sant Vicent Ferrer, les cadenes del port de Marsella que va dur Alfons el Magnànim quan va conquerir esta ciutat, ixa magnífica pintura anònima de Sant Joan de Ribera expulsant els moriscos. És un part temàtic en si mateixa, però des de luego, si podem pensar que ixe candidat a ser la relíquia més antiga de la cristiandat i per tant més valuosa, la tenim ahí, sense alinear-se, sense dir blanc o sense dir negre, però des de luego sí volem donar datos per a que la gent pense i arribi a les seues conclusions. I a modus d'anècdota, Salva, sí que és cert que hi ha una ferideta en el calce, un clavill, que va ser producte d'una caiguda, no és així, no? Què va passar? Efectivament, pues així esta història ens entronca en el llinatge dels Frígola. Sabem que quan anem des de la porta des del portal de Valldigna fins al carrer dels Borja, se trobem un carreronet lateral, que és el carrer dels Frígola, que se dedica al baró de Cortes de Pallars. El baró de Cortes de Pallars,
personatge insigne, que a més la seva casa també té un misteri d'un assassinat famós en la nostra història, el baró de Cortes de Pallars. Sí, algun dia contarem quan parlem de la València Negra, però és que com se mos acumulen els temes ja no ho sabem. Bueno, pues ell va ser el que va fundar els Jocs Florals en la Fira de Juliol, o sigui que ell en el seu patrimoni li va donar rebombori. Però Vicent Frigola va ser en 1744 el protagonista d'un fet luctuós. Ell, que és arcediano mayor i canonge, pues se utilitzava la copa en Setmana Santa, en concret en Divendres Sant, pues per a fer les litúrgies més valuoses d'eixa Setmana Santa. I en un moment determinat, aquesta estructura de la que vam parlar, del Sant Calze, fa que la part superior, eixa cavitat còncava de la que vam parlat, es desprenga quan ell trau la sagrada forma i caiga al piso. Immediatament, la plateria de Lluís Vicent, des del dia següent, es comença a veure com se podria reproduir allò. Com bé diu Sílvia, n'hi ha diverses estelles, inclús una que no es va trobar o que algú com a relíquia se la va apropiar, però precisament té una estelleta, té una espurna que fa que l'objecte no siga un objecte redó, sobretot perquè també tenim que pensar que l'espessor d'eixa morfologia del conc és de 3 mil·límetres, és a dir, algo tremendament fràgil i que quan caigui al piso, pues òbviament a este home li dona un disgust tal que seguera per aquest motiu o seguera per altre, en 15 dies se hi va faltar. La història ens conta este tema i de veres que és recurrent avui en dia poder parlar també d'allò, tant d'un Frígola en un motiu més festiu com de l'altre Frígola en un fet que a ell li va marcar contundentment. La catedral de València en si mateix, i agarrant la metàfora que acaba de fer Salva de la capella del Sant Calze, si la capella és un parc temàtic, la catedral seria un Disneyland, per dir-ho així, algo realment extraordinari. Hi ha molts racons que visitar i que veure, i n'hi ha altres misteris i altres relíquies de la catedral, però com ens hem quedat sense temps, deixarem els deures per a un altre dia i també refrendar el debat de que en efecte està el de Lleó, que estan també fent molt de rebombori per allà, Antioquia, Gènova, però que el nostre grial, i documentat per estudis absolutament rigorosos i seriosos, més que possible és el de l'últim Sant Sopar. Per tant, sentir-nos orgullosos d'això i de les nostres coses. Salva Raga, com sempre, un gran plaer. Gràcies per acompanyar-nos. Bé,